Ahir els deixàvem amb una incògnita de caire sentimental. Els preguntàvem si imaginaven quina mena de relació podien mantenir el jugador del Barça, Gica Popescu, amb l'escultural actriu Julia Roberts. Doncs exactament la resposta és que tenien la mateixa relació que mantenien l'entranyable Concha Piquer i el poeta català Màrius Torres. És a dir, que tots quatre porten les 5 vocals en el seu nom sense cap repetició. I-A-O-E-U en el cas de Gica Popescu, U-I-A-O-E en el cas de la Julia Roberts, O-A-I-U-E en la Concha Piquer i A-I-U-O-E en el cas del Màrius Torres. Dels mots que tenen les 5 vocals sense cap repetició se'n diuen mots pentavocàlics. Hi ha un exemple clàssic en castellà que potser alguns de vostès coneixeran, que és el del murciélago. En català, per posar un exemple innocent, direm que la porqueria també és pentavocàlica. Ja els advertim, però, que el conreu dels pentavocàlics genera addicció i que els seus aficionats més entusiastes van pel món amb una llibreteta anotant tots els pentavocàlics que troben i col·leccionant-los, de manera que no ens diguin que no els hem advertit. Si van pel món buscant pentavocàlics, en trobaran, perquè n'hi ha per tot. Podrien anar, per exemple, a una festa i el primer que veurien, una orquestrina, ja seria el seu primer pentavocàlic. Podrien treure a ballar algú i triarien una botiguera, anar anotant a la llibreta. En el ball, per anar xerrant, podrien parlar amb ella i descobririen que és menorquina, també pentavocàlic. Li preguntarien quina mena de botiga té per anar agafant confiança i resultaria que té una drogueria, també pentavocàlic, i llavors, quan més emocionats en tota la història pentavocàlica estarien, els hi saltaria, com sempre, allò que té 2 filles magnífiques, nascudes a Palma i, per tant, mallorquines, també pentavocàliques. Com veuen, n'hi ha per tot. El pentavocàlic més curt, en català, també és un botiguer. Aquest es dedica al tràfic d'ous, però. És l'ouaire. Un ouaire és una paraula de 6 lletres que conté les 5 vocals acompanyades de només una consonant, de manera que l'ouaire és el súmmum dels pentavocàlics en català. Però vostès saben quin és el súmmum d'una florista?